Hola a tothom. Dins la línia del Museu Carmen Thyssen de voler fer-vos arribar al museu a casa mitjançant diferents activitats que ja hem encetat i altres que veureu molt aviat que entraran, també comencem avui a parlar de diferents obres d'art de la col·lecció Carmen Thyssen. En aquest cas, avui parlem de Wassily Kandinsky, Les cases a l'Obermarktstraße. És una obra que va pintar a Murnau l'any 1905, aproximadament, just a la tornada d'un periple a París en la que el va acompanyar també la pintora Gabriele Münter. Ells dos van ser parella sentimental, però alhora compartien pinzell, quelcom molt interessant dintre d'aquesta època. Sobretot per l'enriquiment mutu que podien anar tenint. Wassily Kandinsky va ser un artista molt prolífic, va liderar diferents moviments dintre del que seria l'expressionisme alemany, va ser una de les peces claus, sobretot en el moviment Blue Rider, el genet blau, que en conjunt amb Franz Marc, un altre artista, van ser els creadors i els grans promotors. Promovien una visió de l'expressionisme una miqueta diferent, com podeu veure ara de seguida que sortirà el quadre. I en aquest cas, aquesta obra, aquests dos artistes, Gabriele Münter i Wassily Kandinsky, just arribaven de París, de passar una temporada allà, i on Kandinsky coneix de primera mà el fauvisme d'Henri Matisse. Matisse, com ja hem parlat, els que veniu al museu, parlem sovint, i com una de les peces clau de l'art del segle XX, sobretot com a lideratge de les diferents tendències novedoses, Kandinsky queda impregnat parcialment, i sota una visió molt personal meva, crec que aquesta obra té una influència fauve important. Tot i ser un artista expressionista, com dèiem, veureu que els traços marquen una línia molt diferent. Veureu que hi ha uns traços molt marcats, com una pinzellada molt àmplia que podeu veure amb aquesta predominància de les tonalitats blauoses, junt amb tons més liles, i el contrast d'aquesta lluna de fons, que és una mena de cercle groc que se veu parcialment just a darrere d'unes cases que també contrasten per tenir una part de colorit molt més elevat. També podem veure aquestes dues xemeneies en blanc, aquestes dues petites marques blanques que ens marquen molt aquest tipus de construcció de les ciutats i pobles petits alemanys. I per mi també és important aquest arbre a la part esquerra alta, aquest toc verd que també ens dona una part de força i una miqueta de relleu i profunditat, no? Ens ajuda que veiem amb més profunditat tota l'obra. El terra, veieu, es pot simular perfectament una sèrie d'adoquins en aquest carrer que conflueix amb l'Obermarktstraße, que és el que travessa lateralment. Sobretot crec que és molt interessant, a part del cromatisme, com el color té una importància cabdal, perquè aquesta tonalitat global més blauosa fa que els tons vermells, grocs, blancs i verds ressaltin encara molt més, donant aquesta profunditat que l'obra precisava. Alhora podeu veure que no hi ha ombres, que el traç és molt més enèrgic, és molt més fauve, és molt més una fera, com diu la paraula en francès, no? Amb molta més intensitat, molta més força, molta més seguretat en aquest traç. I a partir de traços gruixuts agafa totalment el relleu l'obra i totalment la màgia i la profunditat i el cromatisme, aquest color que li dona també, jo crec, una empremta especial. Sobretot aquest artista el que té és que va liderar diferents tipus de moviments i diferents tipus de tendències. Aquí encara en una època molt més, en aquesta obra, molt més figuratiu, abans de passar a l'abstracisme que també lideraria en diferents moments de la seva vida. Una obra molt interessant que va estar durant molt temps a casa seva, aquesta, i que precisament la va tenir embolicada en uns diaris de l'època, fins molts anys després, quan va ser descoberta. Això és la màgia de l'art, l'art que no té fronteres, l'art que ens pot explicar tantíssimes coses. Això de fa 100 i pocs anys era una altra vida, un altre moviment, un altre moment. Un carrer, si us fixeu, i el torneu a posar una miqueta perquè ho torneu a veure, sol, un carrer sense vianants, un carrer sense vida aparent,
no? La vida està dintre les cases. Com ens trobem nosaltres ara, però com veieu, tot això queda plasmat i tot es pot veure sota un prisma molt més cromàtic, només el color, com el color que tenim nosaltres dintre i que trobarem segur molt aviat. Tornarem amb alguna obra, veieu, textos molt curts, no volem tampoc enredar-los massa temps, però esperem que ho gaudiu, que ho compartiu i que puguem arribar al màxim de població del país en aquests moments. Molta força, seguim endavant. Una abraçada i quedeu-vos a casa.